Tenim un gag amb en Duran, és el que passa. Ens han d'aprendre molta filosofia. Cony de cerillo. Ah, sí? Ah, doncs jo el veig molt bé. N'aparenta 75. Jo no, collons, vull dir Unió. Com el partit de Carrasco i Formiguera. Aquí pren, noi. Va, hem quedat sols. Trec la llengua i vaig... Ho forço, trec la llengua. Saps? Ens hem quedat sols, tu ja. Un amago de baixar la cremallera, però sense... Tan sols els actors d'Unió han sabut ser subtils. Convergència... Filem més prim. És per la web. Ah, val. Llavors ja. Ens filmen a nosaltres. Ells són secundaris. Preparats? Acció! Afanya, Joana, collons! Costa molt retallar. És moment de fer-te la progre. No, dic que costa molt retallar és de medicina. Si jo sóc el número de la llista, Unió ha d'anar per davant de Convergència. A més, nosaltres tenim més experiència, hem fet 80 anys. Ah, sí? Oh, doncs et veu molt bé. N'aparenta 75. Jo no, collons, vull dir Unió. Som el partit de Carrasco i Formiguera, un dels partits més emblemàtics i antics d'Europa, el més antic. Escolta, vosaltres dos què hi feu aquí? Oh, doncs estava... Nosaltres no, sí, ens heu descobert. Som amants. Amb il·lusió